Bona nit, amics i amigues, benvinguts a Atreveix-te, el programa més esperat de la televisió. En el programa d'avui ens acompanya un convidat molt especial. L'home que va pujar al Tibidabo en calçotets ha tornat a sorprendre el món pujant al Pedraforca de genolls, una nova tècnica d'escalada mai vista. Amb tots vosaltres, Matías Esteporonski. Hola, bona nit. Per cert, Arnau, em dic Stefanescu, vale? Matías Stefanescu, és que molta gent... Perdona'm, Estefa. Com que Estefan... Bueno, és igual. Igualment, és un gran plaer estar avui aquí en el programa Atreveix-te. És un gran honor, moltes gràcies. El plaer és nostre. Veig que no et treus la roba de muntanya ni per anar per casa. El casc el portes perquè a casa teva tens risc d'esllavissada? Bueno, és més aviat el meu estil de vida, no? La seguretat jo crec que és algo que s'ha de tenir present en qualsevol moment, incloent els moments amb menys perill. I bueno, ara mateix estic vivint en un pis de Barcelona amb els meus pares, que trobo que Barcelona és un ambient molt hostil, així que jo em sento més còmode amb aquestes mesures de seguretat per casa, i així puc preveure lesions i per poder tornar a la muntanya i sentir-me com una cabra en plena primavera, saps? Jo t'ho recomano. D'acord, m'ho apunto. Bé, tenim unes imatges que mostren com convius aquests dies de quarantena. Et sembla bé si les posem? Sí? Sí, i tant, endavant. Molt bé, doncs endavant vídeo. O sigui que si has de baixar a la cuina a fer un cafè, has de fer un ràpel amb corda. Això no ho veiem cada dia. Sí, bueno, també és una forma de practicar nusos i amb tot això d'aquestes fases del govern que ni es pot sortir a donar un passeig per la ciutat, bueno, estic neguitós, tio, i les neurones ja em comencen aquí a donar el cap, tio, i trobo molt a falta la meva estimada, saps? Quina estimada? Home, Arnau, la muntanya, tio. Clar, perdona, mestre Polonsky. Stefanescu, Arnau, sisplau, Ai, això. Bueno, clar, com no pots sortir al carrer, doncs, d'alguna manera has d'entrenar. Jo crec que és del tot comprensible. Molt bé, Matías, doncs ha arribat el gran moment de l'entrevista. Les preguntes que ens deixa la nostra estimada audiència al Twitter del programa. Molt bé, el primer tuit, Aneta_69, diu: quan cagues a la muntanya t'aixugues el cul amb paper o amb les fulles del bosc? No m'aixugo el cul, però... O sigui, però qui és aquesta neta i com ho fa ella? O sigui, embruta el bosc amb paper o alguna cosa? Veig que no se't donen gaire bé les tecnologies, Mati. La neta és una seguidora del nostre programa. Crec que ha deixat la pregunta al mur del Twitter. Al mur de Twitter? Bueno, segurament me'l dec haver escalat, però jo no me'n recordo ja. És que tinc una memòria molt dolenta, tio. Però segurament. Molt bé. Següent tuit. Molt bé, el Vergasso32 diu: Matías, ho has fet mai a dalt d'un cim? Fer el què? Suposo que l'acte sexual, no? Ah, bueno, òbviament. Les cabres del Pirineu són difícils de resistir i tenen un cos molt provocatiu i molt aerodinàmic. Estàs molt boig, Stefanchusky. Stefanescu, sisplau, Arnau. Stefanescu. Doncs ho hem de deixar aquí. Moltes gràcies per haver vingut al nostre programa. Esperem poder-te veure aviat amb la teva estimada. Déu t'escolti, noi, Déu t'escolti. Acabem aquí el programa. Ens veiem la setmana que ve amb la companyia de Sandra Rosselló, la noia que va fer el camí de Santiago fent la croqueta. Adeu.